Nosaltres som de Barcelona i bé, a Barcelona a vegades sortim en bicicleta. Mira quantes bicis. Mira, aquí ens deixaran la bicicleta. Allà és una mica més difícil, amb els nanos, però bueno, ens agrada molt. Ai, què tal? Atilio, encantat. El meu amic Manel ens va trucar i em va dir això dels centres BTT, que estava molt bé. La veritat és que vam mirar-ho per internet, vam posar simplement centres BTT Catalunya, que de seguida et surt, i allà tens tota la informació i vam començar a moure-ho, vam parlar amb el d'aquí de Banyoles, perquè era una zona que feia temps que no hi veníem i volíem veure, el Pla de l'Estany, tota la comarca, i bé, la veritat és que tot ara tenim muntat, aquesta tarda tenim una excursió programada, una ruta. Estarem a Can Solanes, anem a dinar allà i estarem allà allotjats, com van enviar del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, tota la informació. Oi que ens explicaràs com arribar-hi després? Sí, no n'hi ha problema. És fàcil d'arribar, que és a prop de les coves de Serinyà, també. A través d'entrar per internet als centres BTT a Catalunya, nosaltres anàvem perquè volíem muntar una activitat en bicicleta i llavors, a més, havíem de solucionar el tema allotjament i ens hem trobat amb l'avantatge que ells mateixos han gestionat una miqueta tota la informació de les cases de turisme rural, com aquesta, Can Solanes, que ja veureu que està molt bé. Ens estan preparant uns macarrons fantàstics per dinar i la veritat és que ens hem trobat tot molt fet, no? I això també és un avantatge molt gran. Nosaltres tenim, el problema no, l'avantatge de ser 6 i això sembla que no, però disposar de 6 bicicletes on vulguis anar o dur-les amb el cotxe, tot l'equipament, tot el lloc que ocupen el cotxe, doncs necessitaries un camió per portar a vegades tot plegat. I el fet de tenir-ho disponible aquí, que puguis llogar les bicicletes, que puguis tenir tots els serveis, doncs la veritat és que és una cosa molt avantatjosa per nosaltres. Doncs quan el Carles em va proposar de fer aquesta activitat, va venir que l'havia trucat un amic i que hi havia aquesta possibilitat de fer una mica de ruta per el Pla de l'Estany. Doncs em va semblar genial, perquè nosaltres som 6, els 4 grans, diguéssim, sabem anar en bici, i ens agrada, i era una manera de cobrir un cap de setmana, que no és fàcil de cobrir un cap de setmana 6 persones, i la combinació aquesta de fer ruta en bicicleta i d'estar en una casa rural ens va agradar molt, la idea. Ens han estat ensenyant les rutes que podíem fer aquesta tarda, disponibles, que tenen preparades, i clar, el Bernat, per exemple, va bastant en bicicleta de muntanya i s'enfila molt a tots els llocs, però les petites tot just comencen a anar sense rodetes i hem de buscar algú que sigui accessible a tots, en aquest cas, perquè el que volem és sortir junts, el que volem és disfrutar el cap de setmana junts i això ens ho permet. Mira, Bernat, saps què són això? Les llacunes de Can Morgat. I ara estem a Porqueres. I sabeu què feien abans els pagesos? Van assecar tota aquesta aigua i cultivaven. Doncs hi conreaven cereals, llauraven els camps, els treballaven per menjar. Nosaltres anem en bicicleta a vegades, en una casa que tenim llogada cap de setmana i també a l'estiu, però clar, les bicicletes les tenim allà sí sortim en bicicleta, però plantejar-nos anar a altres llocs en bicicleta és molt més complicat, no? I amb aquest sistema dels centres BTT a Catalunya, la veritat és que ens ho fa molt més accessible.
Barcelona és una mica més complicat pel tema del tràfic. No hi ha gaires carrils bici encara, diuen que en faran més. Ara es posa en marxa això de les bicis de lloguer també, doncs bueno, a veure si tot això ens deixa anar una mica més en bicicleta. Però la veritat és que poder gaudir d'un espai així natural i per les rutes organitzades, muntades, senyalitzades que hi ha arreu de Catalunya, doncs fantàstic, és fantàstic, no? Alegre, passeu.